Bona tarda, els saludem des del Palau de la Música Catalana i els donem la benvinguda al concert de Sant Esteve, el tradicional concert de Nadal que l'Orfeo Català i tota la seva família coral ofereix cada any al Palau de la Música Catalana des de fa gairebé 100 anys, des de 1913. Un concert que per a Televisió de Catalunya també és tota una tradició, perquè enguany ja fa 25 anys que els l'oferim en directe, acompanyant la sobretaula i la vesprada d'una de les festes nadalenques per excel·lència al nostre país. I avui, a més, per TV3, a més, pel canal d'alta definició de Televisió de Catalunya i per internet, tv3.cat, avui es pot veure aquest concert des de qualsevol racó del món. El concert de Sant Esteve d'aquest any, musicalment parlant, és un dels més tradicionals i nostrats dels últims anys. Avui sentirem moltes cançons tradicionals de Nadal, catalanes, tant a la primera part com a la segona, i només hi haurà una obra, diguem-ne, universal, clàssica, això sí, també de temàtica nadalenca. Serà el Magnificat de Johann Sebastian Bach, que ens interpretaran, al principi de la segona part, l'Orfeo Català i l'Orquestra Barroca Catalana. El concert d'avui, evidentment, com es poden imaginar, és un concert molt especial. És un concert que serà tota una reivindicació dels cantaires, dels cants, de les cançons i de tota la gent que treballa dia rere dia amb constància, amb tenacitat, amb tot aquest treball, sempre amb honestedat i sempre per amor a la música. Ens referim especialment als cantaires i des dels inicis d'aquesta institució, des de l'any 1891, en què l'Orfeo Català es va fundar fa 118 anys. Per tant, aquesta és una gran reivindicació de tots aquests valors, que són els valors fundacionals d'aquesta gran institució i de tots els cors que l'integren. Avui els protagonistes són els cantaires i les cançons i els cants, i evidentment esperem de tot cor que tot això arribi també a les seves llars a través d'aquestes cançons que avui veurem. Sàpiguen que a la primera part hi actuarà, com ja és tradicional, tots els cors que integren l'Escola Coral de l'Orfeo Català, és a dir, el cor de petits, el cor infantil, el cor de noies i el cor jove. Ens interpretaran un devessall de cançons populars catalanes que seguríssim que tots vostès coneixen i que fins i tot podran cantar des de casa seva, si així ho desitgen. La primera actuació anirà a càrrec del cor de petits, aquesta vintena llarga de nens i nenes que tenen entre 8 i 9 anys i que estan dirigits per Glòria Fernández. Abans, però, hi haurà un breu interludi, una petita peça de Frederic Mompou, pertanyent a les cançons i danses, que ens interpretarà Josep Buforn. Aquesta primera part dura uns 40 minuts aproximadament, anirà sense interrupció, exclusivament amb els aplaudiments que, evidentment, la gent vulgui fer i que ja estan oferint en aquests petits cantaires. Així doncs, donem pas a l'escenari per veure la primera actuació del concert de Sant Esteve d'enguany. És el cor de petits de l'Orfeo Català, dirigit per Glòria Fernández. Sobre
Tan petit i no plora. Ai, Josep.
La pastora Catarina.
interrompuda pel vent espectral. Vent Doncs així acaba la primera part d'aquest concert de Sant Esteve d'enguany que TV3 els està oferint des del Palau de la Música Catalana. Hem sentit l'actuació del cor infantil, del cor de noies, del cor de petits també, i finalment d'aquest cor jove que ens ha interpretat aquestes tres cançons delicioses. Com ha millorat aquest cor jove dirigit per Esteve Navona és realment extraordinari. Aquesta era l'Escola Coral, són els quatre cors que integren l'Escola Coral de l'Orfeó Català, que a més sàpiguen que també hi ha uns més petits encara, a partir dels 6 anys, que
comencen a rebre instrucció musical, classes de cant, de veu, d'oïda i fins i tot d'instrument. Per tant, és tot un planter de grans cantaires, de bons músics, que acaben el cor gran, l'Orfeo Català pròpiament dit, que és exactament el que veurem a la segona part d'aquest concert. A la segona part tindrem una d'aquestes grans obres sinfònico-corals de la literatura universal, podríem dir un clàssic del temps nadalenc, el Magnificat de Johann Sebastian Bach. És una obra extraordinària que es va estrenar precisament la nit de Nadal de 1723 a l'església de Sant Tomàs de Leipzig. La va compondre Johann Sebastian Bach en aquell temps, just en el moment en què acabava de rebre, diguem-ne, el nomenament com a cantor, com a mestre de capella, a l'església de Sant Tomàs de Leipzig, on s'hi va passar tota la vida fins al 1750. És una obra lluminosa, vibrant, vigorosa, és una obra extraordinària, és un compendi, una enciclopèdia pràcticament de les maneres d'escriure música, de la literatura per a veu, que podrem veure en aquesta segona part i que ens interpretarà l'Orfeo Català i l'Orquestra Barroca Catalana. Ara és el moment de fer una petita pausa. Ara, evidentment, sentirem la segona part d'aquí uns minuts, però mentrestant fem aquesta petita pausa i tornem de... Salutacions novament, som al Palau de la Música Catalana, oferim-los en directe aquest concert de Sant Esteve d'enguany de l'Orfeo Català. A la segona part veurem el Magnificat de Johann Sebastian Bach. És aquesta gran obra, el número de catàleg 243 de Johann Sebastian Bach, que va ser estrenat, es va interpretar per primera vegada l'any 1723 a l'església de Sant Tomàs de Leipzig. Una obra que ha estat recurrent en tots els repertoris del concert de Sant Esteve al llarg de tots aquests anys. Val la pena recordar que la primera vegada que es va interpretar el Magnificat de Bach en aquest país, a la península, va ser precisament aquí, al Palau de la Música Catalana i l'Orfeo Català. Va ser precisament a principis del segle XX i avui el podrem tornar a escoltar en la interpretació de l'Orfeo Català, l'Orquestra Barroca Catalana i cinc solistes que, a més, la majoria d'ells han sortit també del món coral. Quatre d'ells han pertangut en algun moment de la seva carrera a l'Orfeo Català i fins i tot han estat directors dels cors infantils que hem vist a la primera part. Per tant, serà una versió realment molt nostrada i que dona fe de la gran salut que té aquesta escola coral de l'Orfeo Català, que dona grans professionals com els que veurem interpretar aquest Magnificat de Johann Sebastian Bach. Així doncs, donem pas a l'escenari per escoltar ja aquest Magnificat. Veiem l'orquestra afinant, és l'Orquestra Barroca Catalana, que té com a concertino, aquí el veiem, Santi Aubert, que ara està donant la nota la perquè afinin tots els instruments de l'orquestra. Un concert, recordem-ho, que s'està emetent en directe per TV3, també pel canal d'alta definició de Televisió de Catalunya i també per internet. A l'adreça tv3.cat el poden seguir des de qualsevol racó del món i sàpiguen també que s'està emetent en directe per Catalunya Música, en la locució de la nostra benvolguda companya Esther Pinart. Ja tenim l'Orfeo Català situat a les cadires de l'escenari del Palau de la Música Catalana a punt per escoltar el Magnificat de Johann Sebastian Bach. Així comença la segona part del concert de Sant Esteve d'enguany.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Acabem de sentir el Magnificat de Johann Sebastian Bach, una obra extraordinària d'una gran brillantor, una obra, ja ho hem vist, per orquestra i per cor i cinc solistes, a més, una orquestra ben nodrida. Hem vist aquí la participació no només de l'Orquestra Barroca Catalana Bàsica, que és tota la corda, sinó també tres trompetes, dos oboès, dues flautes, un fagot i les timbales que donen aquesta brillantor, aquesta lluminositat, aquesta gran obra de Johann Sebastian Bach, composta precisament pel Nadal de 1723 i estrenada, escoltada per primera vegada a l'església de Sant Tomàs, just quan Johann Sebastian Bach va agafar el càrrec de cantor d'aquesta església de la ciutat de Leipzig. La interpretació ha anat a càrrec de Marta Mateu, soprano, Margarida Lladó, mezzosoprano, Elisenda Arquimbau, contralto, Josep Pizarro, tenor i Pau Bordes, baix. I la direcció ha anat a càrrec de Josep Vila i Cassanyes. I ja els hem comentat a l'inici, aquests cinc solistes, de fet, han passat en algun moment també per les files de l'Orfeo Català. Concretament, Margarida Lladó, en Josep Pizarro i en Pau Bordes van ser cantaires de l'Orfeo Català en un moment determinat. Elisenda Arquimbau també va pertànyer durant unes quantes temporades al cor de cambra del Palau de la Música, que normalment no participa en aquest concert de Sant Esteve, però que també forma part dels cors de la família coral de l'Orfeo Català. I finalment Marta Mateu, la soprano tarragonina, també es va iniciar en el món de la música a través del món coral. Ella va cantar a la Universitat Rovira i Virgili, el cor que dirigeix Montserrat Ríos, en què també va dirigir diverses corals, i finalment s'ha dedicat, ja ho veuen, professionalment a la música, tots cinc amb un futur molt prometedor. Solistes de molta envergadura, sorgits d'aquesta enorme pedrera que és el món coral del nostre país. Doncs, a més, valdria la pena recordar que Margarida Lladó i Pau Bordes també van ser directors del cor infantil de l'Orfeo Català allà a finals dels 80, quan estava dirigit per Simon Johnson. Disposem-nos ara a escoltar les tres Nadales que ens interpretarà l'Orfeo Català. Atenció, perquè també hi intervindran els cors de l'Escola Coral situats a les graderies de l'orgue. Sentim-los.
I aquestes tres Nadales populars catalanes, arranjades per Josep Vila i Cassanyes, les 12 van tocant El cant dels ocells i El desembre congelat. Ja ho han sentit amb aquestes harmonitzacions tan picants i tan sensuals de Josep Vila i Cassanyes, que ja ho saben que, a part de fer de director, doncs també és un prolífic compositor i fa moltíssima música i arranjaments com aquest que acabem de sentir. Sàpiguen que Josep Vila i Cassanya també és director del Coro de Radio Televisió Espanyola des de fa un parell de temporades. I arriba l'última obra prevista en el concert d'avui, El rústec villancet, una Nadala composta per Lluís Maria Millet, basada en un poema de Josep Carner. Lluís Maria Millet també va ser director de l'Orfeó Català des de la postguerra i fins a la seva retirada. Sentim, doncs, El rústec villancet. Aquí el tenen. Villancet, una Nadala de Lluís Maria Millet, el fill del fundador de l'Orfeó Català, Lluís Millet i Pagès, i que també va ser durant uns anys el director de l'Orfeó Català a partir de 1945, amb la represa de les activitats després de la prohibició de 7 anys que va tenir l'Orfeó Català. Una Nadala basada en un poema de Josep Carner.
La interpretació ha anat a càrrec de tots els cors de l'Orfeo Català, també de l'Escola Coral, a capella. En aquest cas, l'orquestra ha quedat en silenci. Atenció a les paraules i la felicitació de Josep Vila. Molt bon vespre a tothom, amigues i amics. És per nosaltres un goig, un any més, sentir-nos tan ben acompanyats en aquesta diada tan especial per l'Orfeo Català com és el seu tradicional concert de Sant Esteve. Però com els que ens coneixen saben molt bé, el concert no s'acaba aquí. Tenim preparada una Nadala fora de programa perquè vostès la cantin amb nosaltres. Si miren amb atenció el programa demà, hi veuran reproduïda una estrofa del Santa Nit, d'aquesta melodia tan coneguda de tots. L'arranjament que farem avui començarà cantant al cor les dues estrofes primeres del text original en alemany. I quan jo em giri i vegin tota aquesta colla de nois i noies que començaran a cantar i els de dalt també, vostès seran convidats a afegir-s'hi. Tenen tots la lletra, o sigui, no tenen excusa per escapar-se amb ningú. M'agradaria, en nom de tots els cantaires de l'Orfeo Català, de tots els directors, dels membres de la seva junta directiva i de tots els que treballem aquí al Palau de la Música, ens agradaria, deia, fer servir aquesta Nadala com una abraçada d'amistat i d'agraïment per tots vostès i per tot Catalunya. Molt bones festes i molt bon any 2010.
Josep Vila i Cassanyes ha convidat a cantar tots els presents al concert d'avui, conjuntament amb els cors, aquesta versió arranjada per ell mateix de la cèlebre Nadala centreeuropea Santa Nit, una melodia composta per Franz Schaber Gruber a principis del segle XIX i que es va escoltar per primera vegada a l'església de Sant Nicolau d'aquesta petita vila Oberdorf el 1818, la nit de Nadal de 1818. I evidentment, doncs, no hi pot faltar el cant de la senyera, l'himne de l'Orfeo català. I aquí, fins i tot, doncs, aquests agraïments per part del públic, que, com si això es tractés pràcticament del Liceu, fan felicitacions explícites al director i a l'Orfeo català en aquesta reivindicació del poder del cant, de la música i dels cantaires que avui han estat els protagonistes. Som a punt d'escoltar el cant de la senyera. Sentim-lo. El cant de la senyera, l'himne de l'Orfeo català que ens han interpretat tots els cors que formen aquesta família de música coral, l'Orfeo català, tot sota la direcció de Josep Vila. El cant de la senyera ha posat punt final al concert de Sant Esteve d'enguany. Un concert de Sant Esteve molt especial, carregat de simbologia, una mena de reivindicació del paper de tots els músics de la institució que dia rere dia la dignifiquen i la fan gran. Ha estat una declaració de principis en tota regla. El triomf de la música, dels cants, de l'esforç i del treball desinteressat i honest, per amor a la música.
I TV3 també hi ha volgut ser present i en directe i oferir-los aquesta festa de la música nadalenca. Una excel·lent manera de felicitar-los al Nadal i desitjar-los a tots un venturós 2010. En aquests moments estem veient com reben la felicitació per part del públic i també surten tots els directors de l'Escola Coral, Glòria Coma, també veiem Glòria Fernández, directora del Cor de Petits, veiem també Esteve Nabona i finalment Buia Reixac, tots ells directors de l'Escola Coral de l'Orfeo Català, que tants èxits està donant en aquests anys, darrers anys, en què ha crescut d'una manera extraordinària i esperem que encara creixin molt més. Ja ho hem vist, que aquesta gent són un planter extraordinari, no només per l'Orfeo gran, per l'Orfeo Català pròpiament, sinó també per tot el món coral i per la música d'aquest país, que dignifiquen, sens dubte, aquest món cultural de Catalunya. L'Orfeo Català, doncs, acaba així el seu tradicional concert de Nadal, amb aquesta interpretació del cant de la senyera, recordem-ho, un cant que està basat en poemes de Joan Maragall i que també, en un moment determinat, va ser prohibit. Entre 1939 i 1946 no es va poder escoltar, fins al 1960 pràcticament no es va poder escoltar. Va ser precisament l'Orfeo Català que va estar clausurat fins a l'any 46, però el cant de la senyera, l'himne de l'Orfeo Català, no es va poder escoltar fins l'any 1960. Per tant, ja ho veuen, tot un component patriòtic pràcticament i d'una gran intensitat emocional, perquè ja ho veuen, el públic que omple de gom a gom el Palau de la Música està ovacionant a peu dret pràcticament doncs, tots els directors i els cantaires que formen part de l'Orfeo Català en aquest concert tan entranyable i que, recordem-ho, Televisió de Catalunya els ha ofert a través de TV3, també a través del canal en alta definició de Televisió de Catalunya i a través d'internet. TV3.cat ens haurà pogut veure gent des de tots els racons del món. Aquesta ha estat la particular felicitació nadalenca que els hem volgut fer també a Televisió de Catalunya. A tots vostès que ens segueixen any rere any en aquesta transmissió i en aquest concert nadalenc de l'Orfeo Català. Sàpiguen que enguany fem 25 anys justos, 25 anys transmetent en directe aquest concert de Sant Esteve de l'Orfeo Català. La primera vegada va ser l'any 1984, aleshores dirigia Salvador Mas. I fixin-se perquè en aquell 1984 hi cantaven a l'Orfeo Català i cantaven dos dels solistes que avui hem pogut veure, i cantaven Margarida Lladó i Pau Bordes, que han acabat fent carrera professional com a cantants solistes. Josep Vila i Cassanyes, agraïm l'esforç, la tenacitat, la constància i la força i el treball que tenen tots aquests cantaires que dia rere dia assagen, estudien cant, fan música i donen doncs, molta part del seu temps per fer aquesta música tan ben feta com acaben de poder escoltar en el concert d'avui. L'Orquestra Barroca Catalana també rebrà ara l'aplaudiment per part del públic. El concertino és Santi Aubert, recordem-ho, i els ha acompanyat en tota aquesta segona part, en el Magnificat de Johann Sebastian Bach, i també en aquest recull de Nadales que ens ha interpretat l'Orfeo Català. La música de TV3 no s'atura. Sàpiguen que per Cap d'Any TV3 els oferirà un altre bon concert de producció pròpia, un concert espectacle amb la Simfònica de Cobla i Corda de Catalunya, un concert enregistrat per Televisió de Catalunya al Teatre Jardí de Figueres, que combina la música amb un espectacle visual molt interessant i innovador. Una producció creada especialment per aquesta ocasió amb el desig que esdevingui una tradició per a cada inici d'any i que es converteixi, per què no, en el concert de Cap d'Any de TV3. Això serà, recordem-ho, divendres que ve, 1 de gener, dia de Cap d'Any, minuts abans de les 11 del matí. No s'ho perdin perquè serà realment una interpretació extraordinària. Atenció, hi haurà un altre avís, cosa inusual en el concert de Sant Esteve. Sentim-lo.
Doncs ja ho hem sentit aquesta Nadala tradicional catalana tan estimada, tan volguda per tot el poble i que la gent ha cantat també aquí, probablement ho hauran sentit, i ara fins i tot hem sentit aquesta interpretació que ens han fet l'Orfeo Català i tots els cors de l'Escola Coral sota la direcció de Josep Vila i Cassanyes. Això ha estat un fet absolutament inusual. L'Orfeo Català sempre acaba, sempre clou la seva interpretació del concert de Sant Esteve amb el cant de la Senyera. Teòricament aquí s'acaba el concert, però és que avui hi ha hagut tants aplaudiments, hi ha hagut aquesta emoció tan intensa, i ja poden entendre el perquè, evidentment, que ha calgut fer una mena de propina musical, un bis. Ja veuen, aquí ara tota l'orquestra està deixant ja l'escenari, però realment ha estat una gran emoció, ha estat una direcció, a més, molt enfervorida, que ha fet cantar fins i tot el públic que hi havia reunit i comple de gom a gom al Palau de la Música Catalana. Un palau que, recordem-ho, l'any passat va fer 100 anys justos. Aquest edifici extraordinari, doncs, va ser construït, recordem-ho, va ser inaugurat el dia 9 de febrer de 1908. I ara sí, s'acaba el concert de Sant Esteve. Esperem de tot cor que tots aquests cants, tota aquesta música que hem sentit avui, els hagin fet passar una molt bona vetllada. I així ho desitja tot l'equip de TV3 que ha fet possible aquesta transmissió. Els agraïm moltíssim la seva companyia i els desitgem que acabin de passar unes molt bones festes. A reveure!